Si busqueu en el mercat televisiu un programa que us parli de tot allò que es compra i es ven als escenaris, sou el canal adequat i a l'hora correcta. Això és el programa Ànima i ara mateix comença la nostra cita de cada dilluns. Avui comencem el programa Trencant Normes. Parlarem d'escenaris, però no hi veureu cap platea convencional, ni cap taló, ni tampoc cap gran escenografia construïda expressament. La Júlia Bertran s'ha fixat en allò que hem volgut anomenar altres escenaris. Són pisos, botigues o fins i tot piscines buides on l'experiència escènica es viu intensament. Us heu sentit mai com un pop en un garatge? Pot ser molt estimulant, eh? Ara ho veureu, perquè visitarem una galeria d'art, una botiga de discos, la casa d'algú que segur que us sona i un videoclub. Això sí, no farem res del que se suposa que es fa en aquests llocs. Avui fem una ruta per escenaris alternatius. La Clara és ballarina, la Sara violinista i juntes som Pinya, un projecte d'improvisació a llocs insòlids. Vamos a un sitio, una baila en silencio, la otra la graba y entonces cuando ella acaba, yo toco, grabo una música, la improviso allí. I la Clara m'intenta gravar. Teniu una mena de dogma, de cal, algunes normes que heu de seguir perquè sigui Pinya, no? Una primero, la otra después. Plano fijo. Es improvisación total. Vamos en Twingo y nos tenemos que reír. Sí, hay que reírse, evidentemente. Si no tiene gracia, no funciona. El no tener un espacio donde poder como ensayar o... ¿Qué podemos hacer que no nos requiera tener que gastar dinero ni...? Pero solicitudes y previsión... Claro, exacto. Que si el conca, que si no sé qué, que de esta manera podemos como ir a cualquier sitio. Una improvisa, la otra improvisa y se monta y ya. Nosaltres estem especialitzats en grups de locals, de Catalunya més que res, i segueix independents d'aquí també. Ultralocal, rècord, d'aquí ve el nom de la botiga, no? La cosa seria això. Que fa un any, ara? Sí, ara farà un any, el 8 de desembre, i portem un anyet aquí al Poblenou, una miqueta apartats del centre, però aquí estem. Batallant, clar que sí. I hem aconseguit fer com una programació durant tot l'any, cada divendres hem tingut concert. O festivals o cicles de concerts a part i tal. El microclima sound és la que vau fer, no? Sí, vam muntar un antiprimavera sound amb el microclima sound i va estar molt guai. Mira, els Os Bru, ells també van venir aquí a la botiga. És un grup així d'aquí de Barcelona, que és el primer disc que hem fet i nosaltres el recomanem moltíssim perquè és un disc brutal. Nosaltres el que procurem és això, és sobretot cridar l'atenció que aquest grup està aquí, que val la pena veure'l, que sigui perquè no el coneixes, venir a descobrir-lo sempre està bé. La música sempre ha sabut trobar espais alternatius per manifestar-se. Els terrats dels edificis són escenaris d'alçada i l'estany de Banyoles, un que requereix biodramina. La iniciativa Sofar Sounds organitza concerts a racons de tot el món i ara ho fan a Barcelona. Si voleu formar part del públic restringit, apunteu-vos a la web i us informaran. I ara anem de concert a una galeria d'art, a la Galeria Miscel·lània. It's amazing to play in a gallery. It's perfect because it really suits the type of style we have, like the combination with beautiful art on the walls and usually a really nice space, and people that are coming to the gallery are really interested in art and music. One of my idea is to take my songwriting influences, like Radiohead or Bjork or like Nick Drake, and then mix it with my classical influence. El nom de la galeria, Miscel·lània, és una declaració de principis. Exposiciones, conciertos, presentaciones, hacemos talleres también. Luego tenemos la tienda. No es lo mismo que ir solo a una galería a ver una exposición, que a la gente le cuesta un poco más. Todas las disciplinas están mezcladas y también todos los artistas al final juegan con varias disciplinas. Ninguno se queda ahí en la suya. Comencem. La companyia Teatre d'Estranquis fa teatre desubicat. Una botiga de còmics, una bugaderia o una gàbia del zoo poden ser escenaris per les seves obres. I és que en temps de crisi, també el teatre busca noves llars. Res, perdona, estic nerviós. Hola.
Hola, Júlia. Bona nit. A casa. Gràcies. Elisenda, quants animals de companyia tens ara mateix a casa? 5 que fan coses i 3 que s'estan per darrere. Animals de companyia, expliquem-ho, és una obra de teatre pop-up, una obra que apareix i desapareix i que es representa a cases particulars, a cases de la gent com de l'Elisenda Roca. El nostre objectiu era estrenar-la on fos i fos com fos, i vam fer algunes propostes a teatres. A vegades passa doncs, que no acaba d'encaixar el que proposes amb la seva programació, però no tenim teatre, però hi ha pisos, per tant, farem l'obra als pisos. I d'aquí ha anat sorgint, ara estem a casa de l'Elisenda Roca i ja hi ha persones doncs, que s'han posat en contacte amb nosaltres per moure l'obra, de fer una petita ruta per Catalunya. Circuit domèstic. Exacte, de menjador en menjador. Cada espai té la seva singularitat i fa que hagis d'alguna forma adaptar-te a ell, no? I vulguis que no, l'obra canvia i es modifica molt en funció de l'espai. Ho veus tan a prop que realment t'impacta estar assistint a una reunió d'amics on hi ha coses incòmodes que es diuen. Pop-up també per això, no només perquè apareix i desapareix, sinó perquè realment se't planten davant teu. De moment, accidents propis per fer-ho en una casa, com que de cop truquin a la porta o truquin per telèfon... No, encara no ha passat. Un veí no ha vingut a demanar res. No ha passat. Una mica la idea de... Sense diners es poden fer les coses. Això no vol dir que defensem que no hi hagi d'haver diners per la cultura, ni molt menys, però és una manera de dir, comencem fent-ho, no ens aturem per més que ens vulguin aturar. I nosaltres us animem a seguir. Busques la paraula butaca i el diccionari diu seient per una sola persona amb braços i amb el respatller lleugerament inclinat endarrere, generalment entapissat. Podem fer de tot en una butaca, llegir, fer la migdiada, veure una pel·lícula, escoltar música, prendre decisions, esperar que ens atengui el metge, fer un viatge confortable en tren, podem mirar l'ànima els dilluns o ocupar-ne una de butaca també per veure un bon espectacle. Mireu que xula la butaca. Segur que fa il·lusió rebre un premi, sí. Mira, aquí estan totes amb els sobres, eh? Actor teatral, actriu, espectacle, dansa... Comunió, déu-n'hi-do. Encara no ha començat la gala, però hi ha una cosa que ens agrada molt, que és el cartell triat pels butaca d'aquest any. Un gos enmig del camí fent les seves necessitats a damunt d'un 21%. El famós i polèmic 21% d'IVA cultural. Això 19 anys fa que ho feu, no? 19. I l'any que ve 20. I tot va començar allà amb una ràdio... Amb una ràdio de Premià de Mar, els dos fent un programa de ràdio, de teatre, i mira, i aquí estem, al Teatre Nacional de Catalunya. Donem el premi al millor vestuari. Hem pensat que qui millor que aquesta gent que guanyarà per dir-los com hem d'anar vestits a una gala. Per tant, venim així i que ells ens vesteixin. Nota que debutes una mica, eh? Això és un ofici, de... el de la catifa vermella? Sí? Sí o no? Vinga. No, és un ofici o no? Hosti, no ho sé. Posar i... Sí, suposo que sí, suposo que s'has de saber, però també va dies, no? Suposo que hi ha dies que deu venir més de, jo què sé, més de gust. Però ara és que vinc d'assejar i vinc així com ràpid i això. Què ha de passar més Miley aquesta nit? Què ha de passar? Doncs el que hagi volgut la gent. La teva nominació és de les més divertides. Per què? O de les més discutides, perquè 3 de les 5 nominades són de la mateixa funció. Segurament, de les més renyides també, vull dir, segur que no sé qui se'l quedarà. Butaca, a la millor actriu de repartiment, per Laura Conejero, als Feréstecs. Estic molt tubeta. Sí, sí, sí. Aquestes coses em posen nerviosa, m'emocionen molt i em quedo així una miqueta petitona, petitona, sí, sí. Butaca, la millor composició musical, Òscar Roig. Bé, l'Òscar no ha pogut venir. David Bufarull per Barcelona. En David tampoc ha pogut venir. Butaca, la millor actriu és per Emma Vilarasau. Hola. Quantes butaques ha recollit? Doncs 3. Quantes són teves? Home, meves cap, però vaja, de cor, és com si ho fossin. Estic molt content per totes 3 i no, estic molt feliç. Escolta, vau marxar del Goya Codorniu aquest diumenge amb el teatre ple, no? Sí, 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 vam sortir amb entrades exaurides des de feia uns quants dies, el mateix que va passar al Nacional a la Sala Gran, i ha estat un regal. Doncs el butaca, el millor actor,
es per l'Albert Triola. Ha estat increïble, ha estat emocionant veure com un projecte tan petit s'anava fent gran. Estic molt nerviós, tinc el cor que em saltarà. Té alguna cosa a la funció que ha escrit el Guillem que traspassa i sobretot crec que emociona. Hi ha alguna cosa de la funció que la gent surt feliç. Butaca, el millor espectacle de petit format. Smile. Butaca, el millor text. Smiley, de Guillem Clua. És que em fa molta il·lusió aquest premi. Ja m'han nominat 4 vegades i pensava que ja començava a ser gafe i ara, per fi, tenim la butaca. Smiley està creixent, s'ha traduït ja l'anglès, l'alemany, l'italià, el búlgar, el grec, cada cop i volta. S'està fent més gran i jo crec que ens donarà moltes alegries en el futur. La butaca a la millor actriu de musical és per Mercè Martínez. Toni Vinyals, per la flauta màgica. Hola, què tal, Toni? Molt contenta. Moltes gràcies. El testimonio és perfecte i la flauta màgica. Està bé que el testimonio no hagi acaparat tot. No, està bé, està bé. A més, fa molta il·lusió perquè som de la mateixa promoció de l'Institut del Teatre. Sí, companys de trajectòria. No hem treballat mai encara junts, però... Tot arribarà. Escolta, ha reivindicat, Toni, que un actor de musical també és un actor de teatre. Això cal reivindicar-ho? No, ja no cal. I més, trobo que els nominats d'aquest any ho demostren més que mai. Votar que el millor muntatge... pels ferèstecs. A tots aquells governants que tenim, que són molts, que estan elaborant un pla de destrucció sàdic i conscient en contra de les llibertats de tothom i de la cultura. És una frase del Neruda que diu... Podeu tallar totes les flors, però no podeu impedir que arribi la primavera. Gràcies. Enhorabona. Moltes gràcies. Li has dedicat al públic? Li he dedicat al públic perquè crec que és el que ens manté en aquest moment. No només ens manté econòmicament, que puguem viure del teatre, sinó ens manté el foc, ens manté l'energia, ens manté l'empenta i ens dona cada dia un motiu per continuar treballant en aquesta feina. És un honor entregar la butaca honorífica Anna Lizaran a la trajectòria artística a Rosa Maria Sardà. Jo no m'emociono perquè tinc aquest caràcter. I no m'emociono perquè en tinc 4. Aviat tindré una platea. Buida. Aviat la tindrem buides. Volia dir que aquesta serà l'única butaca que no estarà buida. Gràcies per triar-me a mi. I voldria dir-vos adéu amb paraules de... Si puc, de l'Anna. Escolteu bé, si es fa bé, també agrada. Quina merda. Amb 5 de les 8 nominacions a les quals optava els Ferèstecs del Teatre Lliure, que torna a la cartellera aquesta primavera, és la gran triomfadora dels Premis Butaca. Totes les obres que ara s'estrenin ja seran candidates als Premis Butaca de 2014. Per tant, aneu ocupant la vostra butaca. El nostre següent protagonista sap què vol dir guanyar un Premi Butaca.
per un dels seus espectacles més celebrats, Yeats. Lluís Danés ve a ser un d'aquells artistes complets, realitzador, director d'escena, escenògraf. El seu ara ho veureu és un món ple d'andròmines. En Danés és fill d'Arenys de Mar i ara torna a Salvador Espriu, que vol dir, d'alguna manera, també tornar a Cinera. Hem estat assajant amb ell. Codorniu t'ofereix aquest espai. Lluís Danés és un escenògraf format com a escultor que explora l'audiovisual, el teatre d'objectes i tot allò que pugui servir per contar històries sobre un escenari o en una pantalla. Dilluns que ve estrenarà a la Sala Tallers del Teatre Nacional de Catalunya l'obra El meu poble jo, basada en poemes d'Espriu, projeccions i música del cantautor Didac Rocher i amb direcció i posada en escena d'ell mateix. Estem en ple procés de creació d'un espectacle nou que es diu El meu poble i jo. Ens explica per què Espriu escriu el que escriu durant l'època més negra de la guerra. No? Tot això ha passat pel sedàs de la poesia visual o del que a mi m'agrada fer, que és intentar, a través de les imatges, arribar als sentiments. És una mica una barreja de tot tipus de... Utilitzo tota la meva artilleria d'imaginari, no? I barrejarem les imatges de les projeccions i barregem la dansa fins a cert punt i alguns elements doncs, de teatre d'objectes o de teatre visual. Ens vam arribar fins a la seva ciutat natal, Arenys de Mar, per veure els assajos de l'obra i per apropar-nos a l'ànima d'aquest creador personal i inconfusible, intentant conèixer millor qui és Lluís Danés. Jo sóc una persona que intenta explicar històries, sóc una persona que ve de la intuïció, jo sempre dic que no sé fer res, que intento fer moltes coses i que en el camí aquest d'intentar les vaig aprenent i vaig trobant els meus mecanismes per en sortir-me'n més o menys. De salençar fins a la mort, al final tot el que he après encara sal. M'agrada molt el que faig, em diverteix profundament, sóc un entusiasta, però no tinc una metodologia clara i això també m'ha donat la llibertat, que a vegades ha sigut una esclavitud, però la llibertat de poder ser un tastaulletes i de provar moltes coses. Rossinyol, que vas a França, Rossinyol. Sóc un fascinat, bé, visc en un món ple d'objectes, de trastets i petits gadgets que em parlen d'altres vides, que em parlen d'altres moments. I això, primer ho vaig començar a tocar amb l'escultura, després amb l'escenografia, després amb el teatre d'objectes, i sempre ha sigut una cosa amb la qual me sento còmode. Jo crec que no em dedicaria al que em dedico si hagués crescut. O sigui, Espriu parlava del seu món perdut i jo crec que el moment de la infantesa és on es barregen tot, els fantasmes, on es barregen els moments feliçíssims, no?, que també deia el poeta. I crec que aquesta república perduda, independent de la nostra infantesa, és òbvia, a mi és obvi. A mi m'hi uneix una relació molt especial amb l'ànima. Un dia em va trucar de TV3 la Mònica Terribas i em va dir que volíem fer un programa de cultura diari al Canal 33, perquè el Canal 33 havia d'evolucionar en un gran canal temàtic sobre el món de la cultura. També en aquesta mateixa època em varen proposar de canviar, quan el Canal 33 havia sobretot de ser un canal de cultura, o jo en deia de curiositat. Vaig pensar en un gran gabinet de curiositats, on diferents capsetes podien contenir diferents mons. I Madame de Pontsoutière, vinguda de Vallgordina, a parlar polit francès, i l'altiva soirée fent, que penjava...
món de la cultura estem en un moment i ara sí que podem fer les coses de forma lliure. O sigui, la crisi ens ha donat l'oportunitat d'anar a assajar a llocs on te fa molt de fred, però que si vols hi pots anar a assajar, perquè no s'hi farà res, sinó s'hi assaja, o de poder parlar amb una certa llibertat, perquè no tens res a amagar. I sincerament ho penso així i ho estic intentant des de sempre exercir. Em sembla un absolutament mediocritat i mariconada en el pitjor sentit de la paraula, fer estètica per estètica. Si l'estètica no va acompanyada de l'ètica, no té cap sentit la nostra feina. Danés ha estat un dels col·laboradors més fidels de Lluís Llach, una de les figures que, a través de la cançó, ha plantat cara més directament a la realitat política. El context social i econòmic ha despertat la consciència d'un grapat de músics que no juguen la mateixa lliga precisament que el cantautor compromès més clàssic. Venen del món del pop i del rock, però també estan polititzats. En Jofre Font ha estat amb ells. Aquest 2013 s'ha celebrat el 70 aniversari d'un gest que va tenir una guitarra com aquesta de protagonista. Buddy Guthrie escrivia al seu instrument un missatge molt explícit: aquesta màquina mata feixistes. D'aquesta manera, el nord-americà va crear una figura que s'estendria a nivell internacional, la del cantautor polititzat. A casa nostra va tenir el seu punt àlgid durant l'època de la lluita antifranquista, amb noms com Lluís Llach, Raimon o Ovidi Montllor. I aquesta cançó és el nostre dret a dir que no, que no. Aquesta tradició de compromís ha arribat fins a l'actualitat, amb hereus com els membres del col·lectiu de la cançó necessària, Cesc Freixes, Meritxell Gené o Pau Alabajos. Músics de la mateixa generació, però de diferents gèneres, fins ara no mostraven gaires inquietuds polítiques. La situació actual, però, ens ha portat a l'aparició de noves bandes totalment polititzades. Hem quedat amb dues d'elles en un lloc on se sol parlar de política, un bar. David Medina és la meitat de Medievo, un duet que comparteix amb el també cantant de Manos de Topo, Miguel Ángel Blanca. El seu primer treball es titula Discurso de Investidura. És una denúncia en forma d'electrònica fosca del sistema actual, que consideren que tendeix cap a una nova feudalització. El punto de partida fue un poco este, ¿no? ¿Por qué no aprovechamos la vía musical para quejarnos un poco de lo que está ocurriendo, ¿no? Y aparte que es que no hay grupos, ¿qué es lo que pasa? Que no hay músicos que quieran hablar de esto, que se quieran quejar, más allá de cantar sobre el amor o la resaca, que está bien, pero quizá no es el momento, ¿no? Juanpe González és un dels membres de Tejero, una banda que va néixer precisament el 23F de fa dos anys i en què també hi trobem una dona que, si sou habituals de l'ànima, us ha de sonar. El seu debut discogràfic, Dreaming is Possible, conté diverses cançons crítiques amb responsables polítics, el rei o la xenofòbia, totes elles impregnades de sentit de l'humor. Creo que lo que estamos haciendo es recuperar nuestra obligación de participar en la vida política, pero no diciendo a quién tienes que votar o haciendo campaña o vinculándote a partidos políticos, porque una de las cuestiones que considero humildemente que hemos llegado a esto es precisamente por ese alejamiento del ciudadano hacia la vida política. Esa parte blanca que se queda cuando vas a la playa es la marca España. Cadascú practica un gènere diferent. Són dos gèneres, però, que fins ara la política hi ha entrat poc. La gente de l'indie, en el fondo, somos unos pequeños burgueses, que hasta que no nos han tocado de verdad la cuenta corriente no nos hemos dado cuenta de lo que estábamos pasando. Y entonces ahora pues, nos hemos enfadado todos. Sí, nosaltres la veritat és que hem estat investigant a veure si havien sorgit grups electrònics que abordessin política així més explícita, no? com ens agrada fer a nosaltres. I no hem trobat, la veritat, que cantin tan directament, no?, contra los que nos dirigen. Y ahora llegan mis mentiras, y ahora llegan mis mentiras, el deseo de ser un ejemplo. No us espanta donar la cara? Realment estem emprenyats i no ens importa donar la cara ni els noms. No. Y somos uno más, como cualquiera de las personas que nos estarán viendo hoy, pues que estamos diciendo esto. Y ahora llegan mis mentiras. Anem a la botiga de Becore al barri de Gràcia de Barcelona, on s'hi poden trobar novetats discogràfiques de bandes d'aquí. Algunes d'elles tenen llargues trajectòries, molts discos, però fins ara, fins al seu últim disc, no han començat a incorporar temàtiques polítiques i socials. En els nous àlbums de formacions catalanes com Inspira, Ego en Soda o Anímic, es pot comprovar com han incorporat un cert posicionament i compromís.
Entre els casos més destacats hi ha Anímic, un grup que va començar fent un folk lluminós i que ara, contaminats pel context de crisi, s'han enfosquit i electrificat. La mostra, Aníbal, el nou disc. Els Anímic que coneixíem era un grup, això, folk, bucòlic. Ara us heu enfosquit. Sí, quizás vivíamos un poco en un mundo así muy... muy feliz, ¿no? De, con amor, con no sé qué, siempre nos decían los hippies y tal, pues que realmente era lo que estábamos viviendo. Pero los dos últimos años nos hemos visto afectados socialmente por todos los recortes, las cosas que están pasando, y musicalmente, claro, al expresarse se nota. Tú pertanyes a una generación que se l'ha acusat sempre d'estar molt despolititzada. Sí. Ara s'està polititzant aquesta generació. Yo creo que ha habido un salto de tiempo en que la política dejó de ser tan importante en la música porque habían grupos que tenían ganas de mostrarse artísticamente y que se olvidara durante un tiempo de mostrar un mensaje a través de tu música. Y yo creo que estamos en ese momento en que las dos cosas ahora se están mezclando. No hay nada más potente que la música para compartir ideas. Un dels aglutinadors més importants del malestar de molts músics ha sigut la Fundació Robo, un col·lectiu en què una llarga llista d'artistes han aportat versions de cançons de lluita, entre ells Raúl Fernández Refri, al costat de la Sílvia Pérez Cruz. Com és que vau decidir participar de la Fundació Robo? Hem viscut una època en què semblava que podíem viure sense posicionar-nos políticament, no? Molta gent deia, jo és que no voto perquè no hi crec, no sé què. Bueno, pot ser que no creguis en la política, però t'has de posicionar d'alguna manera en el que està passant. O sigui, quan estàs en una situació en què la majoria dels teus amics o tu mateix no té feina ni té esperances de futur, jo crec que no queda un altre que posicionar-se. També crec que ens queixem poc, jo el primer. Vull dir que a vegades posem alguna cosa per internet o anem a una mani i ens creiem que hem fet molt, i això és mentida. El nou disc de Refri, com ha passat amb els altres músics, també conté cançons inspirades en el que llegeix cada dia als diaris. Per un cantó tu t'has polititzat, però també has notat que els teus companys es polititzaven a la vegada que tu. No sé, a vegades els fenòmens passen perquè són com tsunamis energètics, que no saps per què estan passant, però estan passant. I al final el punk, no? L'enfado, no? Està enfadat. Jo estic molt cabrejat. Ara, què fem? No ho sé. Jo el que sé fer és això. En alguna cançó directament interpel·les els causants o els responsables, la gent que ens hauria de treure d'aquesta crisi. Sí, hi ha una cosa que no sé si es plantegen la gent que ens ha posat en aquesta crisi, no? Què passarà amb els seus fills? Què passarà amb els seus nets, no? O sigui, els seus fills seran els fills dels responsables de tot això. I els nets dels responsables, i tot això els hi pesarà a sobre. Vale, potser a vosaltres no us passarà factura perquè aquí no dimiteix ningú, no es passen deutes, no es culpa ningú de res, però el temps sí que passa factura, i ja en parlarem. La setmana que ve entrevistarem l'actriu Carme Elias, que estrena a la sala petita del TNC l'obra Fum, del jove dramaturg Josep Maria Miró. Abans, però, anirem a escoltar una altra dona a la sala Apolo de Barcelona. És anglesa i es diu Anna Calvi. Calling out me to protect me. Ens va cridar l'atenció fa un parell d'anys quan Brian Eno o Nick Cave se'n declaraven fans. Però Anna Calvi ha demostrat que no li calen padrins. Té carisma, nervi i una veu poderosa. Demà presenta el segon disc, aferrada a la seva guitarra i a un repertori de rock fosc i d'alt voltatge dramàtic. To jump to
I nosaltres tornem dilluns que ve, com sempre, amb més cultura i més ànima.